cursa final. Preparem-se per aplaudir en aquest nou guanyador, l'atleta de l'Hospitalet, Alejandro Rodríguez Pichar! Enhorabona! D'aquesta 43a edició, amb un temps per sota dels 31, com havíem vaticinat, Alejandro Rodríguez Pichar, guanyador d'aquesta 43a edició de la cursa de la Mercè. Sprint final pel segon classificat, també per sota dels 31. Enhorabona també per aquesta segona classificació i ja estem veient arribar el tercer. Vinga, que estem a tocar d'aquesta festa de l'esport d'enguany. Igualment, Alejandro Rodríguez